Sí, jo precisament no m'havia especialitzat massa en gires ni en fer el que se'n deia en aquell temps bolos, que són gales ara, perquè jo era un professional en la qual vivia exclusivament de treballar en locals públics, locals de luxe i d'allò, com aquí a Barcelona hi havia a l'hivern hi havia el Bolero al Rio, que és on vaig estar més anys jo, l'Empòrio, el Rigat, que també hi vaig treballar, i a Madrid doncs, el Passapoga, el Castellana Hilton i el Casablanca es deia. Doncs jo sempre havia treballat amb això. Com a gales em vaig fer el darrer any que vaig tindre l'orquestra, que va ser quan vaig treballar a la Pèrgola de Montjuïc de Barcelona, que el propietari, el senyor Soteres, em sembla que es deia, o es diu, que ens va permetre sortir algunes festes majors de les més emblemàtiques, però no arribava a una dotzena filtrat. Per tant, aquest tema de gires ni d'anar a tocar a Pamplona per dir alguna cosa o per anar a tocar a la Corunya, jo això no ho havia fet. El Sumo a Mallorca i a Badalona, a Gràcia, a Manresa i totes aquestes poblacions. O sigui que com a gires jo no tinc veus. Com vaig començar? Doncs jo treballava amb l'orquestra d'Eduardo Gadea, que era el que li feia tot, muntava el repertori, feia els arranjaments, la majoria de les peces que tocàvem eren fetes per mi, i llavors va arribar un moment que no ens vam entendre, aquelles coses que passen, i vaig quedar allò. Però immediatament va vindre Lorenzo González, que en aquella època era una primera espasa de la cançó, i em va proposar per anar amb ell a la seva orquestra. I amb la seva orquestra vaig treballar un hivern a Rio, i d'allà ja vaig anar a Madrid, i estava amb ell estupendament molt bé, perquè era una orquestra que hi havia una gran compenetració entre tots i una bona amistat entre tots. I llavors ja malauradament vaig haver de deixar-ho perquè em van oferir formar la meva pròpia orquestra a la Masia d'Esplugues. I amb tota la pena del món vaig haver de dir-li, mira, era la màxima il·lusió meva, i així està. I a partir d'aquí vaig fer una sèrie d'anys amb la meva orquestra, que treballàvem a l'hivern al Rio, a l'estiu al Cortijo, allà on és ara Catalunya Ràdio. A Madrid, un hivern vaig anar a Madrid al Passapoga, un altre hivern vaig anar al Castellana Hilton, i així va transcórrer la vida amb la pròpia orquestra, fins que va vindre el moment que em va sortir l'oportunitat de posar els peus al cine, que ja en parlarem amb més calma, i vaig deixar la meva orquestra. La vaig deixar en mans d'un espectacle que es feia el senyor Gassa del Teatre Còmic, i van anar un temps funcionant com a orquestra solar, i no era jo, ja no era, però en fi, i aquí es va acabar la part, diguéssim, de la meva com a relacionada amb orquestres. La meva relació, que era el meu somni de tota la vida, va vindre quan jo actuava en el Cortijo un estiu, que es va presentar el director de cinema Juli Coll amb el productor, mort malauradament, que em van proposar, van vindre'm escoltant allà i em van proposar que els escrivís un tema per una pel·lícula, un tema central, que havia de transcórrer durant tota la pel·lícula, sentint-se allò, i allà va néixer Un vaso de whisky. A part d'això, amb l'orquestra pròpiament també sortíem, inclús jo vaig haver d'actuar d'artista amb 4 paraules, i bé, com va ser el moment de la veritat, es va dir, no sé si confiar en vostè perquè fer tota la banda sonora. Diu, vostè faci amb la seva orquestra, no sé si eren 4 o 5 ballables que sortíem en escena, diu, però el que és la banda sonora no
tenim el mestre Montsalvatge, que ell que ens fa les pel·lícules i tot, i bueno, però què farà el mestre Montsalvatge? Es limitarà a treballar sobre la meva música? Sí, així serà. I bueno, això em va costar una petita enrabiada perquè el bon senyor ho va fer-ho molt bé, però va treballar només que amb la meva música. O sigui, es va limitar a orquestrar i a desenvolupar. I, bueno, vaig sortir perjudicat econòmicament perquè els drets d'autor vaig haver de repartir-me'ls amb ell, no repartir-me'ls. Ell tenia la part com diuen, del locado, no? I llavors, a partir d'aquí, aquell productor, que era molt actiu, ja em va dir la següent pel·lícula, que era una cosa de jazz i tot plegat, diu, l'hem encarregat amb el Tete Montoliu, però els va fallar i va dir, per què no t'atreveixes a fer-la tu? I a partir d'aquí va ser ja un encadenat de les pel·lícules aquí, pel·lícules a Madrid, el Juli Coll se me'n va portar a Madrid, que per cert va fer una aposta perquè assimilessin que havia d'anar un músic de Barcelona a Madrid per fer la música, i ell li va dir, aquí quants dies tarden per fer la música, gravar tota una banda sonora? I serem 3 dies, 2 o 3 dies, i doncs jo li portaré un músic de Barcelona que amb una sessió de començar a les 8 del matí i a les 5 de la tarda acabat. I bueno, això inclús va haver una aposta amb aquell, com es diu, aquell Pedro Massó, que no s'ho creia, i van apostar al Juli Coll amb ell, que així, efectivament, vam començar a les 8 del matí i a les 5 de la tarda agafava el cotxe amb un ajudant que portava jo i retornàvem cap a Barcelona. I bé, llavors ja tenia 2 camps jo, Madrid, i venia una cosa darrere l'altra, fins que es va anar perdent perquè, com totes les coses a la vida, el que has dit tu, no? Vull dir, un perquè es va morir, l'altre perquè va deixar de fer pel·lícules, l'altre perquè se'n va encarinyar amb un altre músic que el tenia més a la vora, perquè era un hàndicap això d'estar a Barcelona i fer música per Madrid, doncs ells, els directors, volien sentir i tu no hi anaves allà fins al dia de gravar i això. Però, en fi, va ser una etapa molt maca i molt fructuosa i la veritat que ho vaig disfrutar molt, encara que no ho trobo a faltar. Doncs això va per èpoques. Probablement avui no podria fer-ho. En aquests moments una cosa cridava l'altra. La música de llibreria que tu has esmentat doncs era un gènere que va provindre que jo estava treballant a Televisió Espanyola, estava fixo allà, portava tot el que era la part musical com a assessor musical i va resultar que vaig tindre relació amb diverses cases europees de música de llibreria i per això hi vaig entrar-hi i vaig fer que aquí a Espanya també se'n comencessin a interessar i vam iniciar. Les altres coses venien com a conseqüència de que potser entraves a treballar a televisió perquè estaves fent un programa diari amb el Soler Serrano a la ràdio, que llavors era el xou de les 2, era el No d'en Mas, i deia, doncs volem el mestre Solà per fer aquest programa de televisió, un millón para el mejor. I així, successivament, el camp de la publicitat va vindre també com a conseqüència de tot això un productor que tenia un estudi de gravació, m'anava insistit, que era molt amic meu, que fes publicitat, i allò em donava la sensació que en aquell moment era un rebaix d'un home que feia música pel cinema a fer música de publicitat. I clar, ell em va dir, no pensis que als Estats Units, perquè era una persona molt important, l'Andy Russell, aquell cantant, diu, als Estats Units els millors músics, tots fan publicitat. I quasi bé viuen de la publicitat. I efectivament, quan ho vaig haver tastat vas dir, escolta, qualsevol faci pel·lícules,
I així es va dit en un moment donat de que va per èpoques, avui en dia això no podria fer. Avui en dia tot s'ha muntat la música d'una altra manera, que bueno, hi ha molts interessos creats de que tothom vol participar en els drets d'autor, perquè, bueno, en fi, perquè et passin un disc nou per l'emissora has de donar un tant per cent per allò. O sigui, és molt diferent l'etapa. Per això insisteixo i torno a repetir que probablement en aquest moment no hauria aconseguit el que vaig aconseguir en aquells moments. Tot té la seva època. Jo m'apuntava a tot el que hi havia i quan era el moment dels mambos, que era l'època dorada del Pérez Prado, doncs em demanaven els editorials que fes una cosa similar i tot va ser iniciar un fil i em sortien com a xurros i vaig tindre grans èxits que avui dia encara algun encara circula com a miniatures i tot. A les cançons sempre m'havia agradat fer-les i en feia, i moltes. Jo no soc poc amant d'estadístiques, però potser trobaríem 300 cançons gravades. A mi el que m'importava és que es gravés en disc. Avui en dia ja no té tanta importància perquè tothom fa discos, no? Què més? El gènere del cinema ja li he explicat com va anar. Era una meta somiada per mi. Què més? Simfònic i provat sort, però és un camp molt difícil d'aconseguir avui en dia i arriba un moment que un deixa de lluitar perquè dius és un terreny que és pràcticament impossible d'aconseguir, sobretot a l'estil meu. Jo no soc músic contemporani ni tot això i faig una música que li agradi al públic i acceptable, moderna, d'harmonies i de tot, però no hi ha manera de sortir-ne d'aquí. El món de la sardana, jo ara confesso, aprofito l'ocasió per dir que ja quasi estic ben jubilat, però l'única cosa que tinc per entretindre'm i perquè m'agrada el treball de fer-la o una altra cosa és que anar a sentir una plec de sardanes se'm fa molt pesat i molt d'allò, però composar-les és divertit i és l'única manera que tinc de tindre el cervell una mica ocupat. També és un món complicat i difícil, perquè per una de les raons és que la pregunta de dir aquest vol tocar totes les tecles, això els hi fa una mica, ara aquest dels mambos també vol fer sardanes, vinga home, és una mica d'impediment, em costa d'entrar-hi també per motius de que poder no faig el suficient que s'hauria de fer d'anar darrere de les coples i va, aquí teniu aquesta sardana com fan molts que n'hi ha experts. Vull dir amb una paraula que hi he entrat i ell sí que ja hi soc a dintre perquè n'he fet moltes i jo però no acabo de ser un autor molt programat perquè per una part és per això que jo no empaito les coples, va, toqueu això, i per l'altra part per aquests motius que t'he dit que és un món molt rar. Una cosa és les sardanes de concert, l'altra cosa és el que volen els balladors per ballar i és mira, allà on tinc més èxit com a compositor de sardanes és aquí al sud de França, és curiós, a la Catalunya Nord. I ja no sé si se'm queda algun camp que hagi tocat més. Sí, home, camps els he tocat tots, perquè si inclús no ho saps, us puc dir que he tocat hasta música religiosa, que m'encanta. Soc un enamorat de la música religiosa. I vaig fer un parell de salms i coses així que m'ho van interpretar una coral que hi havia aquí a Mollet del Vallès i a Barcelona també va fer un altre coral, però vull dir, ara en aquests moments ja n'estic una mica cansat i ja no em queda res més que la sardana. Però el fet d'intervenir en tants estils tan diferents és per inquietud, per economia o per què ha estat? No. Per inquietud, no vull dir, vull tastar-ho tot, no. Soc un home polifacètic,
ho reconec, però ni per problemes econòmics tampoc. Era simplement, bueno, mira, ara hi ha això, doncs ara ens tirem pel twist, anem a dir-ho, no? Ara hi ha els mambos, ens tirem pels mambos, i ara hi ha aquest tipus de cançó, ara tirem, però avui en dia tot això ha canviat molt, vull dir que pels joves músics això els ha de ser, comprenc que els ha de ser molt difícil perquè entrar costa molt en aquest món. I molts, doncs, surten mal parats. El músic de la societat comença perquè és una gent que no fan la vida normal com la de més gent normal, i valga la redundància. Vull dir, el músic que actuava en aquell temps a les sales de festa anava a dormir a les 6 del matí, la senyora vivia per ell i no tenia una convivència massa estesa entre els veïns ni entre allòs. Jo, si d'una cosa estic orgullós de mi, o sigui, jo personalment estic satisfet, és que per diverses causes, al haver tocat tantes tecles i tant d'això, i ser un home ordenat, he pogut viure de la música. I això avui en dia és molt difícil i trobaríem pocs músics, no solament a Catalunya, sinó a Espanya, que puguin dir això. Perquè després, què passa? Uns perquè són cantants i canten i tenen uns èxits i tot plegat, però llavors la cosa es va acabant lentament, no han tingut un sentit, diguéssim, de ser ahorratius ni pensar en el demà, sobretot no pensar en el demà. I això ha fet que acabin amb les circumstàncies penoses. Jo et dic això perquè dintre dels 10 d'autors jo encara pertany a una comissió que és d'ajut a persones, diguéssim, que han tingut i que estan passant malalties greus i penes a no vegis, vull dir que surts malalt d'aquella comissió. I entre ells trobem noms molt coneguts. Perquè no han sapigut preveure el demà, guardar pel demà. És molt fàcil això, vull dir, quan estàs a l'aire, doncs no, s'ha de ser una mica conservador amb aquestes... T'hi has de mirar. Jo és veritat que reconec que, per exemple, no parlo per egoisme, però probablement encara hagués pogut arribar més amunt, encara que llavors la caiguda també hauria sigut més forta, és que fer una vida social que comportava uns gastos que jo no tenia, com era assistir, doncs no sé, als sopars del Planeta, als sopars del Nadal i aquestes coses que comparties amb gent, això què t'obligava? Doncs anar la senyora vestida cada vegada un vestit i tot pla. Això ho vaig tindre molt present i vaig dir, escolta, no, jo a casa, tranquil, i ja, si hem de sortir amb la dona, ens vam poder permetre viatjar de turista per tot el món ja aquests darrers anys, però vaig tindre cap per pensar en el demà, que això és el més important que jo aconsellaria als joves, en què sobretot, si han pogut obrir-se camí i tenen una línia en la qual puguin treure un profit, que pensin en el demà. Jo no em puc queixar, intentar que el jove d'avui dia de 30 anys es recordi de Josep Solà i la seva orquestra, doncs jo soc molt realista i penso, mira, no em coneix. No em coneix, molt bé, doncs molt bé, és així, la vida és així. Però en el seu moment sí que vas tindre un bon tractament, vull dir, envers cap a la meva persona per part de tot el públic en general. Hi ha una indústria discogràfica que té en compte a la gent, o sigui, els catàlegs dels músics de fa uns anys, perquè de fet no existirien els músics d'ara si no hi hagués hagut una feina anterior. Llavors, la indústria discogràfica té en compte el... N'hi ha que sí, n'hi ha que no, perquè per diverses causes
han desaparegut materials, màsters i tot això, però altres sí que han tingut, avui en dia, almenys no gaire temps enrere, sé que hi havia alguna casa de discos d'aquestes petites que es dedicaven a anar a buscar els èxits d'aquells anys i fer unes recopilacions estandarditzades i com se diu, masteritzades i treure'ls al mercat. Però això, no sé si es continua, però jo sé que a Madrid hi havia un parell o tres de cases que es dedicaven a això. Les companyies, algunes han desaparegut, el cas de Belter està redistribuït en diverses fraccions. La Casa Colúmbia no se'n sap res de tot el material que hi havia perquè va anar a parar a RCA, de RCA a Ariola, i allà han perdut tot i no hi ha allò. Però com a la Boda Suamo o EMI sí que conserven tot el material d'aquella època. I no sé si hi ha algú més, Hispavox també deuen conservar, perquè Hispavox és posterior a tot allò. Però en fi, tornant a això, el reconeixement per part del públic, jo al seu temps, i encara em trobo amb gent que, esclar, sí se'n recorda molt de mi, i tot plegat, i no em puc queixar-me. Vostè té una plaça al seu poble, a Mollet, que és la plaça Josep Solà, vull dir, un reconeixement... No, del poble, més que res, no solament una plaça, sinó que som 4 persones que tenim el títol d'il·lustre de la ciutat. Que mira les persones, perquè tots són nascuts aquí a Mollet, no? Que és el primer, el pintor Abelló, Joan Abelló, que és la primera espasa. El segon va ser el Jordi Soletura, que són del mateix any i havíem jugat molt de petits. El tercer vaig ser jo, com a músic, reconegut internacionalment, i el quart ha sigut el Josep Maria Pou, l'actor. O sigui que, per part sobretot del poble on vaig néixer aquí, estimat tota la vida, encara que vaig viure 30 anys a Barcelona i encara hi tinc el pis, doncs no em puc queixar. Al revés, agraït.